IRME, l'empresa que impulsa l'economia circular, patrocina el temps. Són imatges d'avui de matí des del ponent de Mallorca mirant cap al Puig de Galatzó, un divendres que ha començat amb petites precipitacions irregulars disperses, principalment cap a Mallorca. A la Serra de Tramuntana s'han acumulat de l'ordre de 8 litres per metre quadrat avui de matí i com podeu veure aquests núvols que anaven creixent i que donaven mostra de la certa inestabilitat que tenim a les capes altes amb una miqueta d'aire fred, el que fa créixer precisament aquests núvols. També una petita àrea de baixes pressions a l'entorn de la Mediterrània va alimentant aquest petit núvols que de fet a hores d'ara descarreguen cap a l'interior de Mallorca. Bon dia, som a les portes del cap de setmana amb un divendres bastant semblant al dia d'ahir, amb precipitacions que han anat caigent arreu de l'arxipèl, principalment a Mallorca, però també les han tingudes a Menorca i, de fet, a hores d'ara també un petit ruixat cap a l'interior d'Eivissa. I ara mateix, amb aquests núvols d'evolució, en cert creixement, de fet, una tempesta que descarrega pràcticament allà on ho va fer ahir, a la zona entre Campos i Felanís, Santaní, allà s'han acumulat ja de l'ordre de 20 litres per metre quadrat. Podem veure el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia. Des de matinada ja teníem aquest ruixat dins la mà, que anaven arribat a la banda del Ponent, es regeneraven avui de matí i condemn sobretot a la banda de la Serra Tramuntana, allà on ha plogut més aquesta primera meitat del dia, i ara mateix sí que començaven a créixer alguns núvols d'evolució cap a punts de l'interior sud de Mallorca amb vent de component nord. Avui la convergència de vent es deriva a la zona de Campos, Santaní, com podeu veure tenim aquest ruixat localitzat en aquest indret. També teníem algunes precipitacions febles cap al sector de Menorca, que de fet no han acumulat més que un litre per metre quadrat gairebé al sector de Ciutadella, i una petita taca de precipitació cap a Eivissa. Poden veure els registres acumulats fins a hores d'ara, fins a les 2:30, les actualitzarem avui vespre perquè segurament continuarà plovent aquestes pròximes hores, però de moment els registres més destacats, com deien, queden a la banda de la Serra Tramuntana amb aquests 9 litres cap a Puigpunyent, també 8 a Sant Massí, dades de Balears Meteo, a Pollença teníem aquests 5 litres per metre quadrat, i ara darrere hora ja teníem 20 litres cap al sector de Cala Santaní, també en teníem 9 a Santaní, precipitacions que van augmentant en aquesta banda de Porto Pedro, també a Cala Figuera, i que, com dèiem, aquestes pròximes hores encara podrien sumar litres. I l'altre protagonista del temps, podríem dir, d'aquestes darreres jornades i pràcticament de tot l'estiu, són les temperatures, i ho són principalment les temperatures mínimes, perquè continuem en nit feixugues, temperatures al vespre que no davallen, i de fet les anomalies en són bona mostra respecte a la mitja climàtica. Com podeu veure, avui vespre normalment han tingut temperatures per dels 20 graus pràcticament a tot arreu. Arribàvem als 24 a Ciutadella, una anomalia de 5 graus per damunt la mitja climàtica respecte a la temperatura que tocaria aquestes nits. També a Lluc, 20 graus, teníem 7 graus per damunt. A Santa Maria també s'enfilaven fins als 23, a l'aeroport de Palma en torna 24 graus, 7 graus per damunt de la mitja climàtica. I també allà on les temperatures no es troben tant per damunt respecte al que pertocaries a les Pitiures, teníem 22-21 graus, tant a Eivissa com a Formentera, amb anomalies una miqueta manco destacades. Aquestes pròximes nits podria davallar una miqueta la temperatura mínima, però tot i així pensant que seguirien tenint en general nits tropicals. A banda de veure la previsió, perquè com dèiem sembla que tindrem un cap de setmana encara mogut, anem a veure les imatges que ens heu enviat i començam amb la sortida del sol des de Campos. Com podeu veure, aquest interval de núvols d'ambient ennigulat en alguns moments amb aquests cúmuls que volien créixer des del nord de Mallorca, des d'Eucanada, podem veure aquesta torre gravada des de Palma mirant cap a Naburguesa, il·luminada per aquests primers raigs del dia, i de fet així es veient des de Campanet, mirant cap a la Serra Tramuntana, aquests núvols que, com dèiem, deixaven precipitacions i també qualque cap de fibló dins la mà. Des de Puntenat i a Menorca també teníem aquests núvols que volien créixer i veiem aquests arcs de Sant Martí avui de matí repartits per moltes bandes de l'arxipèl·la, principalment, com podeu veure, des de Palma. Aquí s'han acumulat de 2 litres per metre quadrat i acabarem amb aquestes imatges de Menorca, dels Canuteis, també hem vist bastantes estones de sol. I precisament, com dèiem, aquests núvols de tempesta que podíem veure dins la mà venien associats també amb aquesta mànega marina que podíem veure cap al sector de Banyalbufar, unes imatges esplèndides que es despenjava d'aquests núvols, com dèiem, que deixava precipitacions de l'ordre de 8 litres per metre quadrat. No ha acabat per arribar a tocar terra, per tant no tenim cap tipus de desperfecte, però sens dubte les imatges són més que espectaculars. Aquí ho podem veure des d'un altre punt de vista, com dèiem, des del sector d'Estellans, des de Banyalbufar, es podia veure aquest petit cap de fibló que, com dèiem, no ha acabat per arribar a tocar terra.
Tornant per veure com tenim la situació ara mateix a través de les nostres càmeres, com d'implou en aquest sector entre Campos, Felanitx, Santaní, i aquí podem veure aquesta cortina precipitació vista des del Puig de Sant Salvador, l'ambient carregat amb 25 graus ara mateix de temperatura i el vent que bufa de component nord. Anem cap al nord de Mallorca, cap al Puig de Maria, perquè a la zona de la badia d'Alcúdia i de la badia de Pollença tenim aquests núvols encara en desenvolupament, aquests núvols que seguien creixent, fins i tot tenien qualque ruixat dins la mà, no s'aprecia ara mateix en aquesta càmera, però com podeu veure també la temperatura en aquest indret amb vent de component nord queda al voltant dels 24 graus. I anem a veure, a través de les imatges del Meteosat, precisament com anava evolucionant aquesta jornada de divendres, perquè, com dèiem, teníem aquesta variabilitat al cel durant el dematí, amb aquests intervals de núvols i fins i tot aquestes tempestes, però també han tingut moltes estones de sol. Sembla que no arriba aquesta imatge, si podem avançar amb el mapa isobàric, com dèiem, situació per aquestes pròximes jornades encara marcada per certa inestabilitat. Tant demà com diumenge podrien seguir creixent aquests núvols d'evolució. En superfície el que podem veure és aquesta temperatura al voltant dels 15 graus a 1.500 metres, aquesta àrea de baixa pressió que es desplaça mediterrani endins, per tant no ens acabarà per afectar. I diumenge sí que en superfície les temperatures sembla que voldrien pujar una miqueta, per tant aquest cap de setmana seguirà aquesta sensació de calor i de basca, però amb aire fred a les capes altes de l'atmosfera, per tant certa inestabilitat i, novament, durant les hores centrals de jornada, la possibilitat de ruixats. I el protagonista que sobretot marcarà el temps, però amb vistes a la pròxima setmana, és aquesta àrea de baixes pressions que podem veure cap a l'oest de la península, que sembla que es voldrà endinsar, també associada a aire fred a les capes altes de l'atmosfera, el que ens deixarà un temps complicat, sobretot a partir de dimarts, però ja el podrien tenir aquestes pròximes hores cap al sector de la península, sobretot principalment amb vistes a dilluns. Per avui era baixa, no esperam un canvi de temps significatiu. Seguirem amb aquesta possibilitat de ruixats, sobretot durant aquestes immediates hores, a punts de l'interior migjorn i llevant de Mallorca. Podrien ser puntualment moderades i acompanyades de tempesta. Al capvespre, moltes més estones de sol s'acabarà per desfer tots aquests núvols. També no descartar la possibilitat de qualque ruixat cap al sector de Menorca, però en general amb moltes estones de sol. Continuarà bufant aquest vent de component nord, que va perdent pistonada. Tenim una situació marítima una miqueta més moguda cap al nord de les illes, fins i tot en rodals de maró. Cap a la banda del sud sí que tenim un ambient molt més tranquil pel que fa a la situació marítima, i també no descartar qualque ruixat puntual cap al sector de les Pitiuses, però després, com dèiem, acabarà donant pas a moltes més estones de sol, sobretot durant la segona meitat del capvespre. Per demà, per encetar el cap de setmana, que esperant? Doncs bé, temperatures mínimes que podrien davallar una miqueta, de l'ordre de 20 a 21 graus, les màximes no esperant que canviïn gaire, el vent canvia de direcció, bufarà de component sud, en general molt fluix, situació marítima també, per tant, més tranquil·la, moltes estones de sol, interval de núvols alts que començaran a arribar per les Pitiuses i també durant el migdia la possibilitat de qualque ruixat preferentment a l'interior d'Eivissa. A Mallorca, situació bastant semblant a la d'avui, moltes estones de sol, no esperant ruixats de matinada, però sí núvols d'evolució durant les hores centrals de la jornada que podrien tornar a deixar qualque tempesta preferentment a les zones on ho ha fet avui, una miqueta més cap a l'interior, segurament una miqueta més cap al nord-est de l'illa. Temperatures al voltant dels 30-32 graus, amb mínimes que podien quedar entre els 19 i 22. També vent en general bastant fluix, situació marítima més tranquil·la, rodals de marejol. A Menorca demà, pensant que no hi plourà, podria créixer encara qualque núvol i fins i tot no descartant qualque precipitació, però pensant que seria molt més localitzada, i encara continuaríem amb vent de component nord amb màximes al voltant dels 28 a 29 graus. I pel que fa a l'abans de la setmana, doncs bé, com comentàvem, diumenge, mateixa situació, repetim el mateix panorama, mateixa dinàmica, possibilitat d'alguns ruixats a migdia, i a partir de dilluns, arribada de núvols progressius, ambient bastant tapat, ambient bastant carregat, primerament núvols alts, i sembla que sí, dimarts tindrem un cel bastant més tapat, també amb pols en suspensió, i la possibilitat de qualque ruixat preferentment a la banda del ponent de l'arxipèlag, que sembla sí que seran bastant més generalitzats amb vistes a dimecres i a dijous podrien tenir una regada més generalitzada arreu de l'arxipèlag. Ho anirem seguint, queden molt de dies, però sembla encara que tindrem aquesta inestabilitat i el cap de setmana amb possibilitat d'alguns ruixats, però també amb estones de sol. Nosaltres aquí ho deixem, que acaba de passar un molt bon cap vespre.